Molt bé, gràcies, presidenta. Abans de posicionar-nos pròpiament en el punt, dic que aquesta fórmula que no acostumàvem a fer fins ara aquí al Parlament, que és fer aquests controls de compliment de moció, sincerament creiem que és una acció que podem fer des del Parlament molt positiva i que serveix realment per fer un seguiment, diguem-ne, oficial, que és una mica el que ens pertoca com a diputats aquí al Parlament, un seguiment oficial de la tasca del govern en base al que anem aprovant aquí al Parlament, perquè a vegades és una mica frustrant quan deixem aprovats punts i fins i tot aprovats amb el vot a favor del partit que dona suport al govern i veus que, tot i que tinguin terminis, doncs això a vegades amb una justificació la que es vulgui per part del departament que sigui no s'acaba complint. Dit això, en aquest cas concret que ens ocupa avui, teníem una moció de 16 punts, aprovats absolutament tots a favor. I això es respon per part del departament amb un control de compliment de 2 paràgrafs. Diguem-ne, ja quantitativament ja es veu que malament anem, perquè una moció tan llarga com aquesta, que s'acabi responent per part del departament amb 2 simples paràgrafs, doncs és una mica indicatiu, almenys que aquests 2 simples paràgrafs no acabessin dient simplement que s'ha fet tot. No és el cas. Si agafem un punt substancial com és l'aprovació del Pla General de Polítiques Forestals, que el punt deia clarament, el punt que es va aprovar i que es va aprovar, a més amb el vot a favor d'Esquerra Republicana, que és qui dona suport al govern, deia aprovar el Pla General de Política Forestal abans d'acabar el primer semestre de 2023. Estem al primer semestre de 2024, pràcticament un any després, i la resposta en concret que hi fa el departament veiem que és que estan redactant en aquest moment el Pla General de Política Forestal. Doncs és cert, no ens sembla bé. Si precisament ells mateixos van estar d'acord en aquell moment d'aprovar que això ho tindrien fa un any, no pot ser que ara la resposta sigui alegrement no passa res, ho estem redactant. No, sí que passa un any del termini que vostès es van comprometre. I posen d'excusa en el segon paràgraf que la Unió Europea està en aquest moment en procés de redacció i aprovació d'uns reglaments que també s'hauran de tenir en compte en la llei forestal i en el Pla General Forestal, etc. Per nosaltres no és excusa, no podem esperar sempre que s'acabi d'aprovar definitivament tot allò que influirà, perquè sempre la legislació es va actualitzant, és dinàmica i per tant el que hem de fer és complir els terminis pels quals ens vam conjurar, i més en un tema com la gestió forestal, que ho sabem que vol dir biomassa, amb la importància que té actualment les energies renovables, que vol dir control d'incendis, amb el problema greu que tenim al nostre país sobreforestat, que vol dir efecte esponja i per tant menys recurs hídric, especialment crític ara que tenim sequera, que vol dir, i ho vèiem en la compareixença anterior, sobre poblacions de fauna salvatge, de senglar, etc., que vol dir menys sobirania alimentària, menys camps de conreu agrícola i també menys pastures, i per tant una eina que ens ha de servir precisament per lluitar per això que tots ens posem en boca, que és lluitar contra el despoblament i a favor del reequilibri territorial. Per tant, nosaltres sí que estem d'acord que en aquest cas el govern, el departament, no ha complert amb el que es va comprometre en aquella moció. Gràcies.